Les fortificacions de Terrassa. Un viatge per la història defensiva de la vila de Terrassa durant les guerres carlines. Període estudiat entre 1822 i 1877. Terrassa, vila emmurallada a l'edat mitjana, a mesura que té necessitat d'expandir-se, primer construint a recer de les muralles, i després a banda i banda dels camins que menen a les poblacions properes, Raval, carrer Sant Pere, Sant Quirze, Rutlla, Fontvella, i obrint carrers perpendiculars a aquests nous carrers, veu obsoleta la cotilla de les muralles i aquestes es van enderrocant. Però, necessitats de protecció, es comencen a posar noves portes a la vila i noves muralles o tanques al final dels nous carrers que van sorgint al voltant de la ja exvila medieval i que comença a ser l'embrió de la que en el transcurs del temps seria la ciutat de Terrassa. Sistema defensiu. Les muralles i fortificacions eren essencials per la seguretat dels habitants i el control del comerç i la circulació de persones. Us parlaré de les muralles, portes i fortificacions que podríem trobar a Terrassa en el transcurs del segle XIX. Com a inici d'aquest recull de dades i dates que he fet en el darrer any, podríem començar el relat amb un banc que el comandant d'armes de Terrassa, en Pere de Casasola, emet el dia 19 de novembre de l'any 1822 i que diu, entre altres instruccions, que tots los dies al pondràs el sol, s'atanquian los dos rastrillos de la rasa i el de la quadra. A 5:15 del vespre tots los demás rastrillos i portar els excepció de les portilles dels dos rastrillos del carrer Nou i de la paret dels frares que s'atancaran a 7:15 i a 8:15 la portella de Sant Antoni que fins esta hora quedarà oberta. Les dos portelles dels rastrillos del carrer Nou i paret dels frares de matí s'obriran a les 6 i a 6:45 tocats. Los dos portillors de la rasa i de la quadra no s'obriran fins a ser ben eixit el sol. Los paisans cada dia esta de guàrdia en los portals no permetran que persona alguna entri a dins esta vila sense portar lo passaport tocat o refrendat del dia anterior. Igualment, negaran l'entrada a tots los forasters que, atesa la seva procedència i rutes que hauran practicat, se'ls farà algun tant sospitos, com també a tots los que pretenguin entrar a fi de demanar caritat o buscar treball. Terrassa, 19 de novembre de 1822. Població 1824, 4.195 habitants, 2.149 homes i 2.046 dones. Necessitat d'expansió. La vila creix i els veïns necessiten accedir a l'exterior per altres llocs que no siguin els portals establerts. Batlles responsables. Miquel Vinyals i Galí 1823, Josep Mauri i Suris 1824. Aquestes noves portes són portes d'ús particular. No són públiques, accés controlat i necessiten un permís específic. Permisos concedits per apertura de noves portes a les muralles. 27 de novembre de 1823 Jaume Oller, portal a casa seva. 29 de novembre de 1823 Galí, portal del carreró de la Rasa. 10 de desembre de 1823 Viu de Parés, portal de l'Hort de la Rasa. 10 de març de 1824 Josep Oller, portal del pati de Sant Francesc. 26 de març 1824 Salvador Vinyals, portal prop de Sant Roc. El diari El Constitucional, que es publica a Madrid, amb data 13 de juny de 1840, un corresponsal que signa amb el pseudònim de Alabací, ens parla de la forta degradació que han sofert les fortificacions de Terrassa a causa del mal estat de conservació i a unes fortes tempestes. Decisions municipals, 1840. 9 d'agost, prohibició de modificar murs sense permís municipal. 11 d'octubre, pagament a vigilants per tancar portes de Sant Pere, Quadra i del Rei. Noves portes identificades. Portal del Rei. Portal de la Quadra. Portal de Sant Pere. Portal de la Guia. 22 de juliol de 1872 Terrassa és atacada per 500 revoltats carlins, a les ordres de Joan Castells, quan cap altra població important ho havia estat, demostrant la seva importància estratègica. Aquest fet quedà a la història de la vila com els fets del 22 de juliol. Hem de tenir en compte que Terrassa era capçalera de partit i capital d'una extensa comarca situada al peu de Montserrat i Sant Llorenç, i amb una gran riquesa industrial i comercial. Necessitat de defensa.
Les muralles deteriorades necessiten reforços urgents per protegir la població i mantenir el control territorial. Resposta immediata. Inici de les obres de fortificació per iniciativa municipal i subscripcions voluntàries dels veïns. De 1872 a 1876. Obres de fortificació. Agost de 1872, construcció de les primeres fortificacions d'emergència. Abril de 1874, ampliació i reforç de les defenses existents segons plànol militar. Muralles existents l'any 1873. Muralles dels extrems dels carrers Mas Adei, del nord, Sant Valentí, Sant Leopold, Montserrat, Raval, Cisterna, Era de Dalt, Sant Marià, Baldric, Topeta, Sant Quirze, Torre, de la Riba, Castell i patis de la presó. Maig de 1875, complementació del sistema defensiu. Finançament i iniciativa municipal, subscripcions voluntàries, contribucions dels veïns. Sistema defensiu a reforçar. Primera línia, muralles principals. Segona línia, punts fortificats. Falta completar, part sud, 1876, final de la guerra i pau. El 27 de febrer de 1876, el pretendent carlí abandona el país, marcant el final de la Tercera Guerra Carlina. Després de 4 anys de guerra, de 1872 a 1876, la sortida de Carles VII posa fi definitivament al conflicte carlí. Festes de la Pau a Terrassa. El 13 de març del 1876, essent alcalde en Jaume Vallhonrat i Rovira, la població celebra el final de la guerra i l'arribada de la pau després d'anys de tensió i conflictes. Conseqüències immediates. Les fortificacions ja no són necessàries, obertura gradual de la vila, estalvi en despeses militars. Terrassa inicia la transició de vila closa a població oberta, preparant-se per al creixement urbà del segle XIX. L'etapa de fortificacions toca a la seva fi. Terrassa es prepara per esdevenir ciutat. Exemple de desaparició de les fortificacions és l'enderroc del portal de la Guia. El portal es va derruir l'any 1882. Els veïns van sol·licitant l'enderrocament el dia 16 de març, i el dia 29 d'abril del mateix any el consistori ja va aprovar que es realitzés, i s'hi van afanyar, ja que el mateix dia ja van començar les obres. 1877. De vila a ciutat. Reial Decret 29 de març de l'any 1877 publicat a la Gaceta de Madrid el 9 d'abril. Terrassa deixa de ser una vila i passa a ser una ciutat per Reial Decret, reconeixent la seva importància i creixement essent alcalde en Jaume Colomer i Forrellat. Transformació històrica que marca l'inici d'una nova etapa urbana. Inici dels enderrocs 22 de març 1877. Una setmana abans de la proclamació, José Moragas sol·licita l'enderroc del fort adossat a la seva casa al carrer de Sant Pere. Cronologia. 22 de març. Primera sol·licitud d'enderroc. 29 de març. Proclamació com a ciutat. 9 d'abril. Publicació oficial. Terrassa inicia la seva transformació urbana, eliminant les barreres medievals per créixer com a ciutat moderna. Conclusions. Evolució de Terrassa, de 1822 a 1877. 1822, vila closa. Control rigorós. 1840, degradació, deteriorament. 1872, guerra, refortificació. 1877, ciutat oberta. Transformació urbana. El pas de vila closa a ciutat oberta marca l'inici de la modernització urbana de Terrassa. De vila emmurallada a ciutat oberta, la transformació de Terrassa reflecteix l'evolució de Catalunya al segle XIX. Podem visitar la Terrassa, ja ciutat mitjançant fotos de finals del segle XIX i principis del XX. Increments.
a Joaquim Verdaguer i Cavaller, i Enric Sanllei i Vitrià per les seves orientacions. A la gent de l'Arxiu Històric, sempre a punt de col·laborar, per la seva paciència i ajuda en la recerca de documents. A la Montse Cuyàs de l'Arxiu Municipal i la Montse Saludes de l'Arxiu Tovalla per la seva ajuda en la recerca de fotos. Fonts de consulta. Advoca Acte. Documents històrics i expedients d'obres públiques i privades. Amat. Actes dels plens i padrons de la ciutat.